Nissaga d'Obrers és un llibre que parla sobre el moviment obrer a Catalunya i el País Valencià, però ho fa a partir de les històries i les aventures d'una nissaga d'obrers, una família que engega el seu bagatge com a obrers en Barcelona, però les diferents generacions hi viuran en les colònies industrials de l'època, a meitat del segle XIX, i fins i tot arribaran al Coi, on una sèrie d'esdeveniments inesperats obligaran a un d'aquests protagonistes a viatjar amb la seva família a Cuba. I gràcies a aquest esdeveniment el llibre pot explicar tot el que va significar els moviments d'emigració cap a Amèrica. Juntament amb el llibre hem preparat la seqüència didàctica per poder treballar des de l'aula el llibre. L'objectiu principal és que l'alumnat, per mig de la lectura del llibre, conegui el segle XIX, el moviment obrer al segle XIX, i a part d'això també fer partícip a l'alumnat en el seu procés d'aprenentatge per mig d'activitats i tasques diverses on l'alumne haurà de resoldre diferents problemes que se li plantejaran. A partir d'aquí volem introduir el tema de les competències bàsiques molt important dintre del currículum tant del País Valencià com de Catalunya. Esperem que amb la seqüència didàctica i la lectura de l'obra l'alumnat s'apropi al món de l'obrer i de l'obrera del segle XIX.